Bona tarda. Bona tarda a tothom. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans. Estem en aquests jardins Massarro d'Oreda, en aquesta tarda magnífica de primavera. Ahir no haguéssim pogut estar aquí fora, per l'aiguat que queia. Anem així. Sí, ara potser millor. Sí, ja està, ja, és que la tenim aquesta. Ja està. No. Gràcies. L'Institut, com vostès saben, té molta activitat en diferents camps de les ciències, les humanitats i les lletres. Avui, en concret, tenim dos actes que tenen com a centre el cor. Per un cantó hi ha un congrés de cardiologia, hauran vist els pòsters per tot arreu i la gent que assisteix a aquest congrés, i per un altre tenim aquest acte que no deixa de ser un acte també del cor, perquè recordem amb un català, membre de l'Institut, que va fer moltes activitats per la llengua i que se l'estimava i estimava Catalunya. Josep Rocapons va fer les Amèriques, com molts catalans, en moments diferents, però va fer unes Amèriques diferents perquè va anar a fer Catalunya a les Amèriques i després va tornar, naturalment. Jo crec que la petjada de la seva activitat per la llengua, pel país, que ens explicaran ara les persones que el van conèixer, són prou importants per recordar-les avui i per aquest homenatge en els 100 anys del seu naixement. Res més, moltes gràcies. Molt bona tarda. Li volia començar agraint a la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans que m'hagués convidat a organitzar aquesta taula rodona commemorant el centenari de Josep Rocapons, perquè com els estudiants catalans que vam estudiar a Catalunya, doncs no vam ser alumnes de Josep Rocapons perquè s'estava als Estats Units, però d'alguna manera ho vam ser-ho a través dels seus llibres. Després vam veure alguns en l'exposició que hem preparat. I després, això sí, vaig tenir el goig de conèixer-lo ja de gran, quan es va establir a Sitges, i tots dos vam codirigir la Catalan Review, una etapa molt complicada, però que vam aconseguir tirar-la endavant, i gaudir de la seva amistat. Per això, doncs, m'ha fet una il·lusió especial de poder-hi ser. Hem convidat a diverses persones que van conèixer Josep Rocapons en diferents moments de la seva vida. N'hi ha moltes més que podíem haver convidat i que ens han manifestat el seu interès de participar-hi i que han vingut aquí. El que passa és que ens havíem de limitar perquè havia de tenir l'acte, havia de tenir una durada més o menys normal, no? A més, m'han dit que a partir de no sé quina hora s'engeguen els aspersors del jardí i, per tant, hem d'haver acabat. Doncs, i per tant, hem començat, vam pensar de seguida amb una persona que segurament devia ser dels primers que el va conèixer, perquè eren veïns de Sarrià, eren amics de la família, i és una persona a la qual ara seria absurd que jo intentés presentar-vos el sociòleg Salvador Giné, expresident de l'Institut d'Estudis Catalans, que doncs, també va estar molt content, doncs, que el convidéssim a parlar també d'un amic seu com era Josep Rocapons. Doncs endavant. Moltes gràcies i bona tarda, senyor president de l'Institut. Què? Se sent millor ara? Sí, molt bé. Senyor president de l'Institut, senyor president de la secció filològica i sobretot la senyora Rocapons. Estic molt content de veure't de nou aquí. Tu saps que jo era amic d'ell i jo ara diré una sèrie de coses, fins i tot d'una mica de la capacitat lingüística i de la capacitat gramatical del meu amic Josep Roca. I sóc incompetent en el sentit de que no sóc filòleg ni lingüista, però sóc competent en el sentit de que jo era molt amic seu. Segons ell, la nostra era una gran amistat. No solament ho deia, sinó que ho té escrit. Els dos volums del llibre Roig, no el del Mal, en Josep, que són aquella gramàtica general, diuen això. La gran amistat que ens uneix és una cosa que... Ell no era una persona massa sentimental, seriós,
potser una mica català sorrut, i tu dius que no, i clar, Teresa, clar, ella diu que no, però es van fer molt amics immediatament. Ella estava a Bloomington, a Indiana, i jo era de Chicago, i es van veure no sé com, i estic parlant de l'any 59, quan vaig arribar, no, l'any 60. I llavors ella em va convidar a Bloomington i vaig anar-hi, no us ho creureu, però vaig anar amb avió, perquè són aquests, les distàncies són bastant grans. El mateix estat, Chicago està d'estar a Illinois, al final del llac, i Bloomington potser hi ha 300 o no, 500 quilòmetres. Vaig agafar una avioneta bastant perillosa amb un senyor amb mànegues de camisa que pujava del... com si anés amb cotxe, i vam aterrissar allà, hi havia en Josep esperant-me, i amb el seu cotxe, meravellós, una mena d'un aigua, que deien en aquells anys 50 o 60, doncs em va dur a casa seva, vam passar un parell de dies junts, vam parlar de tot el que és parlable. Jo el vaig trobar, us dic, seriós, molt dinàmic, era evidentment com jo, rojo separatista, que és la fitxa que tinc a la Via Laietana, ell no sé la que té, però i us diré, més endavant em va regalar la seva gramàtica, com us dic, que és on tinc la prova d'aquesta profunda amistat. A mi és un llibre que m'ha colpit. Jo soc un senyor, soc profà, soc llec amb aquest tema, però és un llibre que m'ha colpit, perquè tots heu sentit parlar, i alguns de vosaltres fins i tot llegit a Chomsky, i ara parlo del Chomsky, no l'esquerranós, l'home d'esquerra, sinó el Chomsky lingüista de la gramàtica generativa i de la seva concepció universalista de la llengua, i si llegiu la gramàtica meravellosa d'en Josep, veureu que és una gramàtica sobre cap llengua, sobre cap idioma, no és ni sobre el català, gramàtica general. És un llibre extraordinari en el qual la noció chomskiana, posteriorment chomskiana, perquè ell és abans de Chomsky, apareix claríssimament. Totes les llengües del món tenen una estructura i totes les llengües del món tenen una gramàtica. Jo l'he llegida, els dos volumets, amb fascinació. Per una dèria que alguns tenim, com jo mateix, que no sóc un sociòleg relativista, sinó que sóc neocantià i universalista. Això ara no us ho explicaré, perquè això seria una conferència i em farien fora el senyor president, diria, fum el camp. No crec que ho faci, però és la impressió que em va causar en aquells moments. Després va venir cap aquí i va fundar, i ara us explicaré una cosa, almenys jo la trobo divertida, no sé si vosaltres, va fundar amb un grupet de catalans, jo ja estava marxant, me n'anava cap a Cambridge, Anglaterra, i va dir que hem de fundar l'Anglo-Catalan Society als Estats Units. I durant molt de temps, col·loquialment, encara avui, jo sóc membre de l'Anglo-Catalan Society i vaig gairebé cada any a les nostres reunions, va fundar la North American Anglo-Catalan Society. Clar, això és una expressió d'en Josep Roca i Pons. La North American, hem de fundar la North American Anglo-Catalan Society. Home, serà la North American Catalan Society, que és el que es diu avui, és l'ANAX, dit en català, l'ANAX. Doncs aquest és el fundador, només per això, per haver fundat una de les grans societats catalanes de l'exterior, com l'alemanya, l'anglesa, l'americana, que jo no la vaig fundar, no la vaig cofundar, la idea és d'ella, perquè no hi era, jo justament abans havia tornat a Cambridge, doncs, i el vaig anar a veure pocs dies abans de tornar, per segona vegada, encara que ell va venir dos o tres cops a casa meva, a Chicago, al carrer 59, va dormir a casa meva diversos cops, i érem molt, molt amics. Vaig descobrir que no era sorrut, tranquil·la, perquè és que ens ho passava molt bé, no us explico els detalls. Per exemple, era una intel·ligència superior, jo no he entès mai el críquet, i menys el béisbol, és que no l'entenc, i en Josep ho entenia. No, que no ho veus, burro, que no sé què, perdó, però és així, no deia burro, no deia asa, perquè, tot i que era membre de l'institut. En fi, després l'amistat va continuar, perquè després jo vaig anar a professor a Puerto Rico un any, San Juan de Puerto Rico, i arribo allà i algun dia apareix per al campus de la universitat en Josep Roca i Pons. Total, que vam passar uns dies a Puerto Rico molt divertits, ens vaig fer unes conferències a la facultat, és una excel·lent universitat, haig de dir, i en fi, ens ho vam passar molt bé.
no entré en detalls, no penseu que va fer, com diria jo, catalanisme entre la població local. No sé què més dir-vos, jo només us dir-vos que va tornar aquí, em vaig enterar que es casava, ens vam viure a Sarrià, amb el trobar a la plaça, continuava, o sigui, una amistat de moltíssims anys. Feien broma, jo vaig aconseguir que fes broma, el gran mèrit que tinc, ens estimàvem molt, i després es vaig enterar que aquest senyor, que era com diuen a Mallorca, i hauríem de dir aquí, un fadrinot, veia que no es casava, i doncs va trobar l'amor, va tenir molta sort, va ser felicíssim, i això ho deu anar a tu, i va ser fantàstic, o sigui, un gran membre de l'Institut, un gran científic, i jo, no sé, algun dels eminents lingüistes que tenim hauria de reivindicar la gramàtica d'en Josep com una obra pre-Chomsky, però realment pionera en el món de la ciència lingüística. Això és una observació que fa un incompetent en aquest terreny, però potser endut per l'amistat, però crec que és veritat i que és un llibre extraordinari, fora de sèrie, tot i que està escrit en castellà, perquè clar, li va publicar, qui li va publicar? És que el tinc a casa, el llibre roig que dèieu als amics d'ell, perquè són les tapes de paper que cauen sempre, però al darrere no, està molt bé. Gredos em sembla una d'aquestes. Ah, molt bé. Bueno, és igual, mai me'n recordo de res. Però això és tot, amics meus. Jo estic molt content, però molt, molt, molt content d'aquesta celebració d'un amic que va arribar a ser amic de l'ànima meu. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, doctor Giné. També tenim la sort de comptar amb alguns alumnes del doctor Rocapons. En concret, ara ens parlarà Philip Rasico, que es va doctorar amb ell a Indiana University, si no vaig errat, que és, des de fa molts anys, professor a Vanderbilt University, conegut pels seus estudis sobre lingüística històrica catalana i que és, a més, membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans. Doncs, li cedeixo la paraula. Molt bé. Moltes gràcies, August. A veure si ajusto això. Molt bé, ara em sentiu? Sí? Molt bé. Doncs molt bona tarda. Ja començo perquè sé que anem una mica així amb molta gent que ha de parlar. Doncs. És molt difícil resumir en pocs minuts la meva relació amb en Josep Rocapons, especialment l'impacte que ell va tenir, que ha tingut, sobre la meva vida al llarg d'uns 40 anys. Malgrat això, intentaré fer-ho tot adonant-me de les grans deficiències que inevitablement hi haurà. Vaig conèixer... A veure, millor, potser? Vaig conèixer en Josep Rocapons per unes circumstàncies gairebé fortuïtes. Quan als 22 anys vaig decidir realitzar un doctorat en lingüística hispano-romànica, un professor meu d'origen cubà va aconsellar-me de fer-ho a la Universitat d'Indiana, perquè en aquesta famosa institució acadèmica hi havia el professor José Rocapons. Poc pensava jo, en aquell moment, que l'esmentat Rocapons seria el Josep Rocapons, qui poc després m'ensenyaria les primeres paraules de llengua catalana, em dirigiria als estudis de lingüística hispano-romànica i, juntament amb la seva muller Teresa Bosch Gubert, esdevindrien grans íntims amics meus. A més, amb dos van assistir a les meves noces. I va ser a través de Rocapons que vaig conèixer directament o indirecte molts distingits erudits catalans i catalanistes, com ara Antoni Badia Margarit, Joan Beny, Josep Massot i Montaner, Joseph Golsoy o Joan Coromines, per esmentar-ne només alguns. Josep Rocapons, distingit lingüista, difusor de la llengua i la cultura catalanes a l'Amèrica del Nord, honrat amb la Creu de Sant Jordi 1988 i membre numerari de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans 1989, fa un home erudit i educat, de caràcter més aviat reservat, si bé amb un sentit d'humor molt fi, i un gran patriota dedicat incondicionalment a la llengua i la cultura catalanes. La vida acadèmica de Josep Rocapons, fora d'Europa, no va començar als Estats Units, sinó a Cuba, on l'any 1955 va ser nomenat professor de lingüística general a la Universitat d'Oriente a Santiago de Cuba.
Tanmateix, la situació civil i militar de l'illa feu que l'any següent Rocapons es traslladés als Estats Units i concretament a Nova York, on poc després va rebre l'oferta d'un lloc de professor de lingüística i filologia castellanes a la Universitat d'Indiana. Així, el 1958, Rocapons va desplaçar-se al poble de Bloomington, Indiana. Les activitats docents i investigadores de Josep Rocapons en aquesta universitat, si bé relacionades inicialment amb la filologia castellana, van anar enfocant-se cada cop més entorn de la llengua i la cultura catalanes. Aquest canvi d'orientació acadèmica va ser el que no vacilo a descriure com l'inici d'un veritable apostolat de Rocapons a favor de la seva llengua i cultura, cosa que a partir de l'any 1975 aproximadament el va induir a dedicar-se quasi exclusivament a l'ensenyament del català. La tasca docent de Rocapons a Nord-Amèrica i especialment a la Universitat d'Indiana fou sempre molt personal. I sobretot quan es tractava de la llengua i la cultura catalanes, era una obra apassionada que atreia i encoratjava els alumnes amb el seu gran entusiasme i exemple científic. El caràcter de Josep Rocapons, savi, idealista, honrat i convençut del gran valor de la seva llengua i cultura pròpies, ja era suficient per atreure un bon nombre d'alumnes i inspirar-los una estima i lleialtat duradores. Cal reconèixer, però, que malgrat els innombrables mèrits de Josep Rocapons, el gran èxit del seu mestratge a la Universitat d'Indiana potser no hauria estat possible sense la constant i entusiàstica col·laboració de la seva dona, Teresa Bosch Cobert. A Bloomington eren una parella inseparable, de vegades fins i tot dins l'aula, on sovint els dos es posaven a parlar en català perquè els alumnes poguessin escoltar una conversa en aquesta llengua. I no mancaven les vesprades a Bloomington, en aquell poble universitari situat enmig de camps sembrats de blat de moro i de pedreres de pedra calcària, quan el matrimoni Rocapons rebien els amics i alumnes a casa seva per parlar de temes d'actualitat i gaudir d'unes mostres exquisides de la cuina catalana, jo diria més aviat empordanesa, acompanyades de vins al Penedès o bé cava de l'Anoia. Quan Josep Rocapons es va jubilar de la Universitat d'Indiana l'any 1981, ja havia dirigit una mitja dotzena de tesis doctorals sobre temes catalans i havia format una veritable escola d'estudiosos catalanistes, alguns dels quals continuen actualment l'obra del seu estimat mestre, la vida del qual avui recordem i celebrem. Moltes gràcies. Però encara tenim més alumnes americans de Josep Rocapons i contem també amb la presència de la professora Janet de Cesaris. La professora de Cesaris va llicenciar-se a la Universitat de Georgetown a Washington DC i va l'any 77 va començar els estudis de postgrau en lingüística hispànica a Indiana University, on va conèixer Josep Rocapons, que la va introduir als estudis de filologia catalana. Va participar en l'intercanvi entre els departaments de filologia catalana a la Universitat de Barcelona i el d'Espanyol i Portuguès d'Indiana, i ha estat professora en diverses universitats i actualment ho és a la Universitat Pompeu Fabra, on dirigeix l'Institut Universitari de Lingüística Aplicada. Endavant. Bona tarda a tothom. Primer voldria agrair la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans per celebrar aquest acte. Em sembla una idea fantàstica. Com veureu, jo he tingut, vaig tenir una relació molt llarga, igual que el meu company Phil Brassico amb el doctor Rocapons. Per mi és impossible resumir en 10 minuts el que ha estat aquesta relació, però sí que voldria intentar donar-vos una idea del que era la presència de Josep al Departament de Llengua i Literatura Espanyoles i Portugueses en el context de Bloomington, Indiana, en els anys 70, i com persones com jo, que en definitiva, jo crec una mica semblant al que us acaba de dir en Phil, que jo havia anat a Bloomington, Indiana, per estudiar una altra cosa. Jo estava convençuda que anava a fer fonologia espanyola, perquè jo havia fet fonologia espanyola a la meva universitat de carrera, diguem-ne, i jo estava segura que anava a fer una tesi sobre unes coses de regles molt abstractes, en quin ordre s'aplicaven i coses així. I aleshores em trobo a Bloomington amb com moltes altres persones en un context d'un doctorat en què es troba amb una assignatura obligatòria que en definitiva potser en aquell moment no li feia gaire gràcia, que en aquest cas era llengua
llengua catalana. I aleshores entro en l'assignatura de llengua catalana i 4 mesos després jo tenia, estava més que convençuda que jo anava a escriure una tesi doctoral sobre aquesta llengua. Aleshores, què és el que havia passat en aquests 4 mesos? Doncs el que havia passat en aquests 4 mesos, sincerament, era en Josep. I per resumir això, penso en dues paraules que crec que per mi resumeixen molt la influència i la vida d'en Josep, que podrien ser compromís i rigor. Compromís, que en Josep era una persona molt compromesa amb la seva llengua, amb la seva cultura. I aleshores, en intentar explicar això en un context on, de fet, no era fàcil, no amb els mateixos condicions que tenim avui en dia en Catalunya, però era difícil pel desconeixença que existia. I aleshores, quan ets una persona que tens aquest compromís i vas explicant, la gent pensa, home, és que aquesta persona que és tan... és tan discret, però que té un entusiasme tan enorme quan parlava de la seva llengua i la seva cultura, aleshores això et fa buscar una mica més com és aquesta llengua, com és aquesta cultura. Per tant, el seu compromís amb la seva cultura era tan enorme que jo crec que va ser això que m'ha engrescat diverses persones a estudiar temes de llengua i també voldria dir literatura, tot i que en Josep va desenvolupar la seva gran part de la seva tasca universitària fent classes de llengua, també va engrescar força alumnes a estudiar literatura catalana. Per altra part, el rigor científic que caracteritza l'obra de Josep Rocapons, penso que entre les altres coses és per això som aquí avui, perquè les persones que la seva obra li falta una mica de rigor, aleshores no se'ls recorden tant. Però precisament, com el doctor Giné ha dit al principi, es pot tornar a llegir obres d'en Josep i encara aprendre coses d'estructura de llengua. Voldria remarcar que els temes que en Josep va tractar en lingüística que encara són de molta actualitat. Les perífrasis verbals, l'aspecte verbal, no hi ha llibre de lingüística publicat en els últims 2 anys que no parla d'aquests temes. I ell en parlava fa 50 anys. De manera que va ser molt pioner en identificar àrees de la llengua que podrien ser interessants no només des d'un punt de vista normatiu, sinó també des d'un punt de vista potser una mica més abstracte pel que fa a estructura de llengua. És un honor per mi estar aquí amb altres companys que van participar en una mena d'intercanvi entre la Universitat de Barcelona i Indiana University. O sigui, una de les coses que va fer en Josep, que crec que és realment una de les coses importants que va fer a més de la fundació del North American Catalan Society, és que va organitzar un programa d'intercanvi que va permetre a persones com jo, com Phil, va ser la primera persona que va participar en aquest intercanvi, després hi vaig ser jo i després altres persones, per venir d'Indiana a Barcelona. I alhora persones com l'Albert Bastardes, com la Maria Rosa Lloret, van tenir l'oportunitat d'anar a passar un any a Bloomington. Aquest tipus d'intercanvi també va ajudar molt en la difusió de la llengua i cultura catalanes. Per acabar, crec que és... una de les coses que realment destaca de la vida d'en Josep i del per què som aquí avui era l'interès que ell prenia, l'interès personal que ell prenia en tots i cadascun dels seus alumnes. És a dir, jo crec que no hi havia ningú que havia treballat amb en Josep que havia pensat que sóc un de molts, sinó que jo sóc molt especial, perquè en Josep tenia una capacitat, tot i que era una persona molt discreta, però tenia una capacitat comunicativa molt important amb contacte en més tipus petit comitè. I això sempre ens feia sentir molt importants. Amb això, evidentment, hi tenia molt de veure la seva dona, la Teresa, que, com jo crec que molta gent aquí sap, la Teresa també ha estat una gran amiga durant molts anys. És la padrina d'un dels meus fills. I amb això crec que
que no puc afegir ni més, només agrair aquesta oportunitat a dir-vos que tant d'impacte que va tenir en Josep Roca Pons i que espero que el seu model de compromís i rigor científic amb l'estudi de la llengua continuï molt més temps. Gràcies. Moltes gràcies, doctora de Cesaris. Entre els que ens movem en l'àmbit de la filologia, la lingüística, etc., no és gaire conegut, però resulta que la Universitat d'Indiana, a l'època en què Josep Roca Pons hi ensenyava, era la universitat on anaven a estudiar els millors nedadors catalans. Perquè es veu que hi havia un entrenador de natació molt bo. I per allí van passar, com dir, l'elit de la natació catalana de l'època, nedadors i nedadores com Maria de la Pau Coromines, Pere Balcells, que em sembla que ens acompanyen avui, els agraeixo molt i els haguéssim pogut demanar algun d'ells. Ho vam demanar a un altre del grup, que és Santiago Esteve. Santiago Esteve, la gent de la meva generació, el recordem sempre, les fotografies al diari, sempre dalt del podi i carregat de medalles. És nascut a Reus, es va llicenciar en químiques a Indiana University i a la Universitat de Barcelona, va participar doncs, als Jocs Olímpics, per exemple, de Montreal, després va ser en l'Olímpic doble subcampió i dos tercers llocs europeus, Olímpic del 68 al 76, el millor esportista estatal del 68 al 70, l'any 69 va marxar a Indiana i té més de 100 rècords estatals els batuts, 120 cops internacionals, 76 cops campió estatal amb crol, espatlla, estils i relleus, campió universitari dels Estats Units en 100 iardes esquena. Va ser director dels campionats del món de l'any 86 i de la natació en els Jocs Olímpics de Barcelona. I ara, més darrerament, ha estat 7 anys president del club de bàsquet La Salle de Reus, cosa que, com diu ell, indica que els seus fills no van seguir pel camí de la natació, sinó pel del bàsquetbol. Per tant, doncs, li volia demanar doncs, que prengués la paraula. Bona tarda, moltes gràcies. Ara ja va baixar una mica el nivell del que hem parlat fins ara perquè anem a un terreny més ampli, més conegut i més d'una cultura no tan elevada i realment se'n fa una mica no difícil, però sí amb molta il·lusió estar aquí amb tots vostès i amb la Teresa. No és el meu parlar, jo ho tinc escrit, espero que estigui a l'alçada dels que m'han precedit. L'August, bueno, em va agradar moltíssim la trucada que em va fer i realment, com tinc escrit aquí, vaig a començar les quatre línies que tinc. Dic estimada i benvolguda Teresa, distingits acadèmics, família d'en Josep i amics tots. A més de ser un gran orgull per part meva poder dirigir-me a tots vostès i d'ara endavant a tots vosaltres, en una institució tan arrelada al nostre ésser i a la nostra identitat catalana com és l'Institut d'Estudis Catalans, és a la vegada per a mi una gran il·lusió i al mateix temps una temeritat, com ja he comentat. Poder estar aquí amb tots vosaltres en homenatge a en Josep Roca Pons i poder-vos dirigir unes senzilles paraules que venen de la boca d'una persona poc experimentada en l'oratòria, però que surten amb tot l'amor, estimació i admiració vers el meu pare americà, en Josep, i en no... Ai, això té la culpa... Ella que m'ha tocat la fibra sensible. I no a la menys mare americana, la Teresa. Si això no surt bé del tot, la culpa la compartiré amb l'August, responsable de la meva presència en aquesta taula. Que tot sigui dit, a mi em fa molta i molta il·lusió poder ser-hi. El que va passar és que el seu suggeriment no va respondre al meu cap, sinó que va ser el meu cor el que va donar la resposta positiva. Fet aquest preàmbul i aquesta exposició de sentiments, en què he volgut mostrar la primera part més sincera i defectuosa aproximació, si es pot dir paterno-amical vers en Josep i també en la Teresa, tot entrant en matèria, puc explicar-vos que en Josep imposava de primer cop. A primera vista, la seva planta, seriositat, oferia aquesta visió. Penseu que jo tan sols tenia 16 anys, i eren els anys 60. 17 anys
16-17 anys, però tot seguit les seves senzilles i mesurades paraules, com la seva cadència en el parlar, semblava que l'ambient fos un altre, relaxat, confortable, agradable i interessant. Vaja, com en tot geni intel·lectual. Quan convenia, o ell creia oportú, el seu silenci era llarg i observador. Llavors la Teresa entrava en acció, poder-se esplaiar de tant en tant en català, parlar de vivències, enyorances de la nostra terra, també era reconfortant. A més, aviat diria, no tan sols reconfortant, sinó imprescindible. Però vet aquí que aquesta rutina de treball, d'investigació lingüística, d'edició de llibres, aquell dia a dia, de feina, de classes, de lectures, de simposis, de conferències, d'anar a concerts, etc., etc., se'ls trenca un dia de cop i dona un gir de 180 graus. Com pot ser que entri en les nostres vides una faceta tan aliena al nostre fer diari com l'esport? Es deurien preguntar. Ells ja n'eren coneixedors dels èxits esportius i principalment natatoris dels atletes de la Universitat d'Indiana. Però que vingui una tongada de tres nedadors i de cop dos catalans i un alacantí a nedar a Bloomington, a més de 8.000 quilòmetres de Barcelona? Què passava? Què es devia això? Penseu que eren temps llunyans, fa més de 46 anys, quasi mig segle. En el primer cas, l'explicació és simple. En l'any 68 hi havia els Jocs Olímpics de Mèxic, a l'octubre, i el milloret i més granat de natació de l'Estat va voler fer les Amèriques per preparar-se de cara als Jocs. Resultat, un nyap des del punt de vista esportiu, ja que aquesta estada americana no es va prendre gens seriosament. La imatge que van donar, els que van venir després ja ens van afanyar a esmenar-la. Tanmateix, el fet principal fou que van ser els primers nedadors de l'Estat que van posar una pica a Bloomington, Indiana, o més ben dit, a casa del Josep i de la Teresa, i concretament el número 625 a Nut Ridge Apartments, 25C, if I remember. Altrament dit, per nosaltres, altrament dit, ambaixada catalana al Midwest. Malgrat que jo personalment no hi era, crec deduir, pels comentaris que sempre m'han fet, que aquesta primera onada d'uns compatriots joves, esportistes, de polítics i senzills, va ser com una bafrada d'aire nou, sa i gens complicat, que amb les seves visites i companyies cícliques els van obrir un altre vessant de la universitat que desconeixien. L'experiment va ser curt, com he dit, de 3 mesos, però va deixar el seu solatge. A casa d'en Josep i la Teresa no es passava el temps indiferentment. Tant uns com els altres ens retroalimentàvem mútuament amb la feina diària, viatges, família, records, experiències, notícies, política, etc. Ara bé, el tro més gros estava a punt de tenir lloc. Els noiets i la noieta de 17 anys, que arribarien al curs 69-70 i per quedar-se uns quants anys, estaven a punt d'arribar. Una barcelonina, un reusenc i un olotí van passar temps i anys en una època personal de creixement i formació humana que, sense dubte, sense el paraigua i l'aixó... Ai, Déu meu... Que, sens dubte, sense el... Perdoneu, sense el paraigua, l'aixó puc... No m'havia passat pas escrivint això, aquests sentiments tan a flor de pell. Que sense el paraigua, l'aixó puc de la Teresa i el Josep no haurien estat el mateix. Nosaltres n'érem totalment desconeixedors del lloc i entorn on realment anàvem, amb excepció del centre de natació. Però malgrat tenir companys d'equip amb els quals poder-se esplaiar i viatjar i xerrar, i també trobar amb el doctor James Doug Councilman, un gran entrenador líder en el món de la natació. Els seus llibres avui dia encara són llibres mestres i de consulta també, com no podem dir que amb en Josep, dintre dels mestratges de la natació en els estudis d'educació física. Era un gran entrenador líder en el món d'aquest esport i una persona de cap i peus en el terreny humà. Nosaltres vam obtenir un plus extraordinari. Estant en una universitat lluny de casa, fet molt normal, on estudiàvem i entrenàvem, també vam tenir els nostres pares americans, per gran sort nostra. Tot just en arribar, vam començar a descobrir el nostre entorn i la plana d'Indiana, i els seus habitants molt recalcitrants i republicans. Molts caps de setmana que no tenien competició, en Josep i la Teresa ens portaven a conèixer el territori, poblets típics, parcs nacionals, llacs un cop gelats, altres preciosos amb els seus arbrats multicolors de la tardor, i evidentment a fer un o altre sopar, passar-hi tardes, també portar-nos a partis i a conèixer gent del seu departament i amics seus d'Espanya i de Sud-amèrica. Encara que ara pot semblar que quedi lluny, el fet més curiós i interessant, i del que jo sempre he parlat, és que en l'època de la dictadura jo ja vaig poder estudiar català. I on? Doncs als Estats Units. I amb qui? Amb el doctor Josep Rocapons, of course.
Lluny de casa vaig descobrir la realitat del país on era, del país d'on era. Jo tenia 17 anys i mai havia faltat a casa res, cap problema, cap preocupació. Els americans també van tenir culpa que jo descobrís d'on venia, ja que després de presentar-nos i dir-nos hola la primera vegada, molts d'ells i molts companys, i en, sobretot en Doc, amb el doctor Conselman, la pregunta normalment que em feien és how is the dictator doing? O how the dictator is doing? O after Franco, what? After Franco, what? I després de Franco, what? No m'atabaleu, vaig dir jo d'entrada en el meu principi en anglès. Crec que la paraula dictador tan sols l'havia usat fent els mots encreuats de l'avantguàrdia, que era molt afeccionat. La següent pregunta també la podeu imaginar. Penseu que jo tenia, acabava de fer els 17 anys, era, venia, anava als Estats Units, les cartes quan els pares rebien al cap de 10 dies sabien que jo havia arribat a destí bé, no? I l'altra pregunta que em feien, do you like bullfighting? Vaig pensar, comencem malament, no, no m'agraden els toros. Jo no vinc d'aquesta Espanya estereotipada que teniu al cap, nosaltres som de Catalunya. I tot seguit mirant d'explicar-vos com podia tota la nostra realitat i el que això significava, també dir-vos que els meus coneixements eren poc profuns i limitats. I me'n recordo perfectament bé. I el que vol vostè de mañana i la siesta que em repetien no eren els nostres lemes. Al cap d'un temps ho van començar a entendre i el fet de guanyar-los algun cop a la piscina, ells van fer, els van fer obrir els ulls i a fer-nos respectar. A partir d'aquí, jo personalment anava a Indiana University per un any. La meva estada es va allargar 4 anys més. Per tant, estudiar, nedar i barrinar, tot creixent i formant-me, era la meva rutina diària. Estar lluny de casa, però sempre et falten coses, respostes, espatlles on recolzar el cap, tens moments d'enyorança i si tens xicota ja ni us ho explico. I qui m'ho va donar a mi tot el que em faltava? Òbviament, en Josep i la Teresa, o la Teresa i en Josep. Vaig ser un afortunat, sense ells hauria estat duríssim, però amb la seva ajut i la seva estimació tot va ser més fàcil. Ja estic acabant, eh? Però ja, no sé, jo crec que estic dintre dels 10 minuts, eh? Malgrat fer-me el salt en Teresa i en Josep l'any 70 i 71, que en Josep va venir com a professor associat aquí a la Universitat Autònoma de Barcelona, si ho dic bé, de recent creació, la resta del temps ara penso que va passar molt ràpid i no menys feliç i interessant per a mi. I en Josep i la Teresa van estar sempre a Bloomington, al meu costat, per tot allò que fes falta, o més ben dit, jo al costat d'ells pel que pogués necessitar. Recordo les excursions que fèiem amb el seu escarabat blau, nou, el vell l'havia heretat jo. Alhora vaig fer els meus primers passos ballant sardanes a casa seva, ells les seves primeres incursions a la piscina en una o altra competició, i també miràvem i remiràvem fotografies. Palamós, no sé per quina raó, però sempre sortia. Tot i que en Josep sempre em recordava que ell era fill de Sarrià. Encara la veig fent de director d'orquestra tot escoltant Beethoven a casa, cosa privada. I tinc a la retina la fotografia còmica d'entrar a casa seva i veure empatjat del coll amb un contrapès per estirar-li les cervicals. És clar, la seva posició d'estar sempre acotat davant dels llibres i la màquina d'escriure li provocava aquests dolors. Tot això, junt amb el pa amb tomaca, la cuina catalana i més coses, van ser anys molt importants de la meva vida i dels nedadors que vam anar a Indiana University. Tot entrant a la casa erudita d'en Josep i la Teresa, com donant una càlida benvinguda al nou estudiant, un plat de la Bisbal d'Empordà, resava amb aquella nostrada saviesa popular. Més ensenya la necessitat que la universitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Santiago. Bé, abans us deia que la majoria d'estudiants catalans no van poder ser alumnes directes de Julio Recapons, però n'hi va haver alguns que sí que van tenir aquesta sort, perquè, com he dit abans, el Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona tenia aquest programa d'intercanvi, i de la mateixa manera que hi havia estudiants americans que venien aquí, també n'hi havia que van poder anar a Indiana. És el cas de Maria Rosa Lloret, que es va doctorar a la Universitat d'Indiana amb una tesi de lingüística aplicada sobre una llengua africana bastant desconeguda aquí, però amb bastants més parlants que no pas el català, i el nom de la qual ara no recordo, ja ens el dirà ella. A més, doncs, la Maria Rosa Lloret és vicepresidenta de la Societat Catalana de Llengua i Literatura i actualment és la directora del Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona. Doncs endavant. Gràcies. Bona tarda a tothom.
Jo no sabia primer si venia a parlar com a vicepresidenta de la Societat Catalana de Llengua i Literatura o com a ex, més que exalumne, jo diria exdeixeble, perquè jo vaig tenir l'oportunitat d'anar amb la beca d'intercanvi, amb el programa d'intercanvi a la Universitat d'Indiana, però això va ser l'any 85, el gener del 85, i en Josep Rocapons i la Teresa ja vivien a Sitges. Per tant, jo em considero deixeble del Josep i també de la Teresa, però no puc dir que hagi estat alumne directament. Pels seus llibres, evidentment sí, i pels seus articles que ja en aquella època ja començaven a fer-se treballar en les aules de la Universitat de Barcelona. Jo sé que aquí hi ha altres companys que van fer aquest intercanvi amb la Universitat d'Indiana i van tenir la sort de tenir el professor Rocapons, que li impartia classes allà. Tots ells han acabat fent una tesi sobre català. Suposo que el fet que ell no hi fos és un dels motius pels quals, en lloc de fer una tesi sobre català, que ja era un moment que en lingüística catalana havia perdut una mica el boom, em vaig inclinar cap a una altra llengua, però, com deia el doctor Giné, en el fons el que estem estudiant és la gramàtica. De quina llengua sigui és una mica indistint, de vegades, no sempre. Jo crec que les dues coses que jo vaig veure per mi amb aquest intercanvi important que va fer el doctor Rocapons a la Universitat d'Indiana, al Departament d'Espanyol i Portuguès, va ser, en primer lloc, que va iniciar a fer classes, cursos de grau, de llicenciatura i de màster i de doctorat sobre la llengua i la literatura catalanes. I en segon lloc, aquest intercanvi que hi havia entre la Universitat d'Indiana i el Departament de Filologia Catalana de la Universitat de Barcelona. És molt important perquè estem parlant d'un temps en què no hi havia l'Institut Ramon Llull. Per tant, la promoció que es feia a l'estranger de la llengua i la cultura catalanes era com un banc del temps, que ara en diuen. Ara s'ha posat de moda això del banc del temps, però és això, et canvio un alumne per un altre a cost zero per a la universitat, però a un cost personal increïblement alt per nosaltres, com es veu que és per la gent que participen en aquest banc del temps. Jo puc dir que el fet de conèixer aquest intercanvi i el fet de conèixer el professor Rocapons i la Teresa, a mi em va canviar la vida. Em va canviar la vida acadèmica, professional i també la personal. Jo volia explicar una anècdota perquè diu que sigui una mica de riure perquè així t'amagues una mica els sentiments. L'anècdota que posaré és com vaig conèixer la Teresa a través d'en Josep Rocapons, i va ser en el moment en què estaven avaluant, diríem, una mica els candidats, coneixent els candidats que volíem anar a Indiana amb aquest intercanvi. En aquell moment el director del Departament de Filologia Catalana era el doctor Joan Solà, i com que jo vaig conèixer la persona que estava amb l'intercanvi a la nostra classe de Morfologia Catalana, en què llegíem l'article sobre la morfologia verbal del doctor Rocapons, vaig preguntar, apareixia de nou una persona a l'últim curs, abans els cursos eren més petits, i a través d'ella em vaig assabentar que hi havia aquest intercanvi, i vaig anar a preguntar al doctor Solà què s'havia de fer per poder-hi optar. Ell de seguida em va posar en contacte amb el professor Rocapons, i el professor Rocapons, doncs, coses típiques, no? Tràmits burocràtics, i miren l'expedient, i et fan entrevistes, però un cop ja va passar tot aquest avaluacions, diríem, d'aptituds acadèmiques, quedava un punt molt important, perquè nosaltres no anaven només allà a fer classes de llengua i literatura catalana, sinó que anaven també una mica a promoure els estudis de català. Aleshores recordo, no sé si tu recordes, Teresa, que em vau convidar a dinar a la cuineta, al casc antic, i allà va ser on vaig conèixer la Teresa Rocapons, i era un dinar, i jo pensava que ja ho tenia lligat i al sac, que me n'anava cap als Estats Units. I tots junts ens vam seure, jo sóc de Roses, i la Teresa em diu: estic tan contenta que t'hagin triat a tu. I vaig pensar, carai, no la conec de res amb aquesta senyora. Diu: sí, estic molt contenta que hagin triat una persona de l'Empordà com jo. I jo, tota contenta, li vaig dir: ah, sí, d'on és vostè? I diu: de Palamós. I em va sortir de l'ànima que no vaig poder aturar les paraules: ah, del Baix Empordà.
just en el moment que saps que t'hi estàs jugant part del futur. Em vaig quedar gelada. Veies que les paraules se t'esmunyien per la boca, però ja no les podia aturar. Ara ja no s'hi podia fer res. Però la Teresa, amb aquella elegància i amb aquell coneixement que ja tenia de la gent jove que érem nosaltres en aquell moment, recordo que es va girar cap en Josep Recapons i li va dir: "Veus com som els de l'Empordà? Aquesta noia és de raça", va dir. Segur que farà un bon paper. Jo no sé si he complert i satisfet les expectatives que vosaltres teníeu, però heu de saber que la feina que ens donàveu no era fàcil, perquè vosaltres havíeu posat un llistó allà tan alt, acadèmic i humà, que costava molt no tenir la pressió a sobre de voler-ho fer molt bé, perquè tot allò que s'havia aconseguit en anys més precaris no s'anés perdent. Però era una pressió positiva, perquè això ens va fer donar el millor de nosaltres mateixos, i aquest és un altre dels motius pels quals estic molt agraït poder ser avui aquí, per poder donar les gràcies especialment a la Teresa, que és la que ara tenim entre nosaltres. Jo diria que, com que jo no els vaig tenir allà a Bloomington, però vaig tenir uns amics d'ells, que eren la família Orrego Salas. Era en aquell moment el director del Centre de Música Llatinoamericana, i jo hi vaig anar allà amb el meu home, i va donar la casualitat que la beca que li van concedir era per anar a treballar amb en Juan Orrego Salas. I per tant, ells ens van fer una mica d'aquesta família que esmentàveu vosaltres, que necessites un punt de referència allà que et situï una mica allà quan arribes enmig del blat de moro, perquè jo em pensava que anava als Estats Units dels gratacels, no? I vaig a parar allà a Indiana i només veies blat de moro per tot arreu, i molt conservadors, i molt conservadors. Per tant, jo volia acabar donant, en primer lloc, volia posar de manifest l'agraïment també de tots els socis i les sòcies de la Societat de Llengua i Literatura, de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, per tota la feina que va fer el doctor Recapons com a promotor de la llengua i de la literatura catalana a l'estranger. Però des del punt de vista més personal, a qui voldria donar les gràcies avui en especial és a la Teresa, perquè com heu vist, i tots ens sembla que ho hem anat repetint, tant si érem allà com si érem aquí, ella, com diem a la mar, va ser com el punt d'ancoratge de tots nosaltres. Dels americans que venien a Barcelona, que venien a Catalunya, molts dels quals continuen venint, com el Phil, alguns s'hi han quedat, com la Janet, i dels que anaven cap allà, de vegades sense tenir res a veure amb la lingüística, però que t'hi trobaves acollit, com el cas d'en Santiago, i en el cas meu, perquè gràcies a ell vaig tenir l'oportunitat de poder desenvolupar la vida professional que jo crec que després he pogut tenir. Moltes gràcies, Teresa, i gràcies, Josep. Moltes gràcies, Maria Rosa. Ja hem pensat que ens va semblar que era una bona idea acabar aquestes evocacions, visions de Joan Recapons, una mica amb la visió de les noves generacions, dels joves. No? I avui comptem amb en Gerard Llorenç de Cèsaris, que és un jove estudiant de segon grau d'Humanitats que va cursar el batxillerat a l'Institut Joan Ramon Benaprés de Sitges, on va fer un treball de recerca que es titulava "Joan Recapons i el seu compromís amb la llengua i la cultura catalanes". Aquest treball va ser premiat, se li va concedir el Premi Josep Carbonell i Gené del grup d'estudis sitgetans, i el grup d'estudis sitgetans l'acaba de publicar fa molt poc. El podreu veure en l'exposició de llibres que hi ha a la sala Puig i Cadafalc, i per tant, doncs, que va conèixer de petit en Josep, i que és fillol de la Teresa. Doncs, Gerard, com vulguis. Bona tarda. En primer lloc, reprenent les paraules de l'August, agrair al grup d'estudis sitgetans, doncs, per publicar el treball, agrair a l'Institut per aquesta oportunitat, i a l'August, i a la Teresa, a tothom, agrair a tothom per aquesta oportunitat. Jo, doncs, que també, diguem que en públic, doncs, també podria tindre alguna dificultat, crec que optaré per llegir.
Jo, atès que realment no vaig conèixer en Josep Rocapons perquè va morir quan jo era un nen, sí que tinc algun record, però realment no el vaig conèixer, voldria donar-vos la perspectiva d'un estudiant d'Humanitats i de Ciències Polítiques, que tot i ser de primer, doncs ja comencem, no? Doncs, per una banda, des d'aquesta visió del grau d'Humanitats, que és una visió interdisciplinària, Rocapons és un enllaç entre Catalunya i Nord-Amèrica, en moltes matèries, com bé sabeu. Els personatges ponts són eines fonamentals per la comprensió i pel desenvolupament del coneixement, perquè ens donen una lògica, unes relacions que ens ajuden a estructurar el pensament, no? I així, un professor de llengua catalana ens pot servir tant per l'estudi de la lingüística com de la projecció de la llengua catalana, de la cultura catalana i de Catalunya en general, oi? Per tant, per un aspirant a humanista com jo, és fascinant trobar una persona en la que conflueixen, doncs, la cultura, la lingüística, la projecció internacional, etc. D'altra banda, no estrictament en termes lingüístics, crec que és important reivindicar la figura de Rocapons en la mesura que pel jovent és interessant obrir nous horitzons i trobar nous referents. Jo, diguem que realment tinc aquesta impressió que les noves generacions busquem democratitzar nous àmbits de coneixement i en aquest sentit considero que hem d'interpretar l'obra d'en Josep. L'hem de, ja que en podem fer relectures avui dia, com bé heu dit, crec que l'hem d'acostar i dur-la encara a la gent. I per tant, jo com a estudiant, que doncs, penso en un futur, encara que sembli mentida, penso en un futur en com acabarà la situació política i social actual del país, sobretot buscant crear nous discursos. Faig una lectura en clau de reivindicació d'un personatge que en el centenari del seu naixement ha de poder arribar no només al teixit acadèmic, que està molt ben representat aquí, sinó doncs, també a altres àmbits de la societat. Per últim, en clau política, m'interessa com a jove, és a dir, encara idealista, entendre com podem explicar Catalunya al món, sobretot ara. I doncs aquí crec que és evident veure com ho va fer en Josep. Mitjançant la institucionalització de les seves idees i donant-hi continuïtat amb l'ANACS, amb la Catalan Review, amb la càtedra, Josep Rocapons va realitzar una feina de difusió tan necessària llavors i tan necessària avui. Per això penso que els joves, com a responsables de l'esdevenidor del futur d'aquesta societat, hem de no oblidar una de les tantes persones que ajudaren a vestir, a construir i a conformar la nostra història. Hem de no oblidar el llegat de Rocapons, mestre i referent. Gràcies. Bé, doncs, moltes gràcies, Gerard, i claurà l'acte el president de la secció filològica, Isidor Marí. Molt bona tarda a tothom, senyor president, Teresa, col·legues, amigues, amics. La primera paraula que crec que he d'afegir a les que s'han pronunciat i tan bé han dibuixat les diferents dimensions de Josep Rocapons és el nostre immens reconeixement, per això aquest homenatge,
unes qualitats que han quedat exposades en les diferents intervencions i que seria ara redundant que jo intentés reproduir, però que resumiria en tres paraules que crec que han estat presents en totes les intervencions. La saviesa, de Josep Rocapons. L'entusiasme, encara que hi havia aquesta aparent serenitat distant, l'entusiasme que sabia transmetre. I també, i això ha estat molt evident, l'estimació que sentia i que suscitava. Crec que aquestes tres paraules el defineixen molt bé i em porten el record de quan jo vaig tenir el gust de conèixer-lo personalment. Jo no el vaig conèixer fins que ell va arribar a la secció filològica. Sí que des de l'any 71 coneixia les seves obres, que varen obrir camins nous en la lingüística a Catalunya, a l'àmbit català. Com també s'ha dit, ell va obrir camins a la catalanística en el món americà i en el món internacional. Deia ara mateix en Gerard que havia estat un home pont, efectivament. Doncs jo no vaig tenir la sort de conèixer-lo personalment fins l'any 89. I aleshores vaig descobrir que hi havia també llaços d'aquest tipus d'amistat personal amb altres coneguts meus, persones apreciades d'Eivissa, que també eren amics de la Teresa i del Josep. Un arquitecte que va fer una feina magnífica a Eivissa, al costat de Raimon Torres, una persona clau en la recuperació de l'arquitectura popular a Eivissa, que era en Toni Ferran. Una persona que tots apreciàvem i que també m'ajuda a completar aquesta irradiació de cordialitat que sabia transmetre Josep Rocapons. Cordialitat, bé, d'acord. El president ha començat parlant dels cardiòlegs que estaven reunits aquí i d'aquest homenatge que li retem de tot cor. La cordialitat que ell desprenia es guanyava tot aquest homenatge i tots els que al llarg del temps tothom li poden continuar prestant. No vull afegir res més perquè hi ha hagut moltes intervencions molt encertades. Em sap greu que els locals de l'Institut avui hagin quedat una mica petits, però és una sort que hagin quedat petits per la quantitat de gent que heu vingut. Ara us convidaré a visitar una petita exposició de textos d'ell, d'obres d'ell, amb una vitrina que hi ha a la Sala Puig i Cadafalch. La Sala Puig i Cadafalch és l'única que tenim lliure en aquests moments, és molt petita. Hem preparat també un audiovisual en què moltes persones que no han pogut intervenir diuen unes paraules o deixen escrites unes paraules en record de Josep Rocapons. Crec que també sentirem unes paraules de la Teresa en aquest final de l'homenatge d'avui, però probablement us hauré de demanar que en aquesta projecció de l'audiovisual fem més d'un torn, perquè dubto que tota la gent que sou aquí pugueu cabre dins de la petita Sala Puig i Cadafalch en aquest moment. Deixem que siguin primer, doncs, potser les persones més properes, evidentment la Teresa, les que puguin veure la primera passada d'aquest audiovisual, i després són 8 minuts, el tornarem a passar i veureu totes les persones que s'adhereixen en aquest homenatge, al qual vull afegir també, perquè ens ho ha fet constar a darrera hora, que no podia venir l'homenatge de Jordi Carbonell, que també sentia una gran estimació per ell. Passem, si voleu, moltes gràcies, gràcies a Josep Rocapons, gràcies a tots els que heu intervingut i tots els que heu vingut, i passem ara, doncs, a l'altra sala.